Este sábado en Calador dará comienzo el Festival Internacional de Música Vila de Santañí, que este año llega a la décima edición, formado por 5 conciertos, uno cada mes hasta octubre. Aquests 10 anys no són més que una cimentació de, del que ha de ser el festival en els anys que venen. Sempre s'ha intentat, evidentment, dins el pressupost que han disposat, de fer un festival d'un nivell artístic molt digne, amb gent que crec que algun d'ells de primera fama mundial. Que aquest festival hagi durat 10 anys vol dir, primer de tot, que han tingut molt bon organitzador. I també vol dir que també han tingut molt bons col·laboradors, perquè la veritat és que l'Ajuntament, sense aquests col·laboradors, molt difícilment hagués pogut arribar en aquesta màxima que ha arribat de 10 anys. També hem de dir que hem d'agrair al nostre pintor, que cada any ens sorprèn d'una manera molt grata a totes aquestes les seves pintures. I dir també que el nostre municipi, com vostres sabeu, nosaltres intentem combinar el que és cultura, el que és música i el que és entorn. I jo crec que aquestes tres coses se donen precisament en aquest festival. Precisamente, uno de los conciertos más esperados es el de música Randemà, en el pintoresco y paradisiaco Cielo de Embustios de Calafillera, con un programa que incluye piezas conocidas de ópera y zarzuela. Pueden consultar el programa completo del festival en la página web del Ayuntamiento de Santañí.